Lluc, capítol 10, versets 1 al 9. El Senyor en designà uns altres 72 i els envià de dos en dos perquè anessin davant seu a cada poble i a cada lloc per on ell mateix havia de passar. Els deia: la collita és abundant, però els segadors són pocs. Pregueu, doncs, a l'amo dels sembrats que enviï segadors als seus sembrats. Aneu, jo us envio com anyells enmig de llops. No porteu bossa, ni sarró, ni sandàlies, i no us atureu a saludar ningú pel camí. Quan entreu en una casa, digueu primer: pau en aquesta casa. Si allí hi ha algú que n'és digne, la pau que li desitgeu reposarà damunt d'ell. Si no, tornarà a vosaltres. Quedeu-vos en aquella casa, menjant i bevent el que tinguin. El qui treballa, bé es mereix el seu jornal. No aneu de casa en casa. Si entreu en una població i us acullen, mengeu el que us ofereixin, cureu els malalts que hi hagi i digueu a la gent: el regne de Déu és a prop vostre.